Les converses, igual que haig de ser crític en moltes ocasions, en aquest cas, vaig dir que són fluides, que portem setmanes parlant, situant quina és la nostra mirada de com s'ha de construir aquesta política, que pensem que és una política necessària i positiva que ens construeixi, però de quina manera s'ha de construir per tenir en compte una realitat, que no és una realitat únicament a Catalunya, és una realitat al País Basc, al País Valencià, a les Illes, que és que les comunitats autònomes hem desenvolupat eines i el que no té cap sentit és que aquesta eina no es parli amb la nova, el nou ingrés mínim vital, no es parlin amb les diverses rendes mínimes, garantides, de tot tipus, que s'han situat en els territoris. Perquè al final nosaltres tenim una renda garantida que ara mateix ja està representant el doble de beneficiaris que representava la renda mínima d'inserció, jo crec que això ho hem de situar, que ja representa una nòmina mensual superior als 31 milions d'euros, que representa gairebé sumar 13-14 milions d'euros del que es pagava de renda mínima d'inserció, és a dir, ja ha agafat un cost molt important, amb molts beneficiaris, vull dir, estem parlant de que ara mateix ja tenim 127.701 persones beneficiàries i calculem que en el mes de maig entraran en nòmina 1.600 noves altes, és a dir, i necessitem poder-nos parlar molt bé per ser molt àgils a l'hora de donar aquesta resposta. Durant l'estat d'alarma, finalment vam aprovar el reglament que ens permet ampliar les complementarietats i compatibilitats amb el món del treball per a alguns col·lectius. Si el disseny de l'ingrés de mínim vital està entorn de suggerències que hem anat fent durant totes les converses, a nosaltres ens ha de permetre també poder fer algunes passes endavant entorn de la renda garantida i el que crec que hauria de ser l'interès conjunt del govern de l'Estat i del govern de la Generalitat, que és ampliar la capacitat de cobertura per tots els costats.